Filla, marit, és l'emoció d'estar aquí dalt inaugurant el pregó, perdó. Vull donar les gràcies. Perdó, volem donar les gràcies als que ens han posat en aquest embolic, perquè no sabem qui ha sigut, però una sorpresa ens n'hem dut. No, sí, estem molt contentes, com que no hem tingut prou amb l'aniversari, doncs ara pregoneres de la Festa Major de Cubells. Ahí està. Quan et van trucar, ni paraula van poder articular. Sí, està bé, va ser per WhatsApp. I el xat, amb cares de sorpresa, va quedar inundat. Quin encàrrec més important, pensant en els passats pregoners. Mare meva, quina responsabilitat. Si el Joan de Cal Coent i el Ramon de Cal Baró van deixar volar el llistó i gairebé ho havien dit tot. Què podíem fer? Ara què? I pensant i pensant, l'inspiració se m'ha anat. Què podíem fer? De què podíem parlar? I ara què? D'ençà la notícia vam passar de la sorpresa a l'eufòria, una barreja de tot. I mai més ben dit, ens havíem acollonit. I per primer cop, una colla de l'agrupació diria el pregó. Aquest any... Aquest any és tan especial i diferent. El farem amb amor pels presents i pels absents. Com la nostra Marta, que tant l'enllem. Gairebé no hem tingut temps de preparar un pregó, tant com es mereix l'ocasió. I si veiem i ens ve la inspiració? Sobre d'on venim, què fem i a què ens dediquem. Escolteu atentament, públic i ministres de l'Ajuntament. Som feliços de ser aquí, però ben bé no sabem com ho hem de dir. Voldríem fer-vos saber que per nosaltres és un plaer, que estem agraïdes de ser aquí,
que és molta responsabilitat això de fer un pregó, que nosaltres som més de ballar que de parlar, que els versos que diem a la plaça estan tots assajats. En fi, no ho sé. En poca estona us divertirem, actuarem i vés a saber més què. Tot aquí, al jardí de Can Travent. Per posar-nos en situació, l'empenta que feia falta i una decisió van triar-nos com a protagonistes d'aquest pregó. Però anem per pams, no fem Pasqua abans de Rams. Si us plau, contextualitzem, que amb tantes coses a dir ens emboliquem. Us explicarem uns quants detalls i si teniu calor, traieu els ventalls. Vinga, anem al gra. Què us podem explicar? Què voleu saber? Doncs com, quan i per què. Si no et som igual, tot xafarder. Perquè us feu una idea, ràpida com un raig. Aquesta és la dansa al voltant de l'arbre de maig, coneguda a tot Europa i com a celebració de l'arribada del bon temps, era i és ballada per adults i també per nens. Però no anem tan lluny i visquem el dia a dia. Tornem de l'origen al present i que se sàpiga què celebrem. I és que estem de celebració. 20 anys! Mareta, Déu-n'hi-do. Algunes entitats ens han commemorat, com ara Dones la Fita, que l'agulla de plata ens han atorgat. Per allà l'any 1996, una bonica colla es va crear. I des de llavors no hem parat de saltar, ballar i trenar. Amb ganes i una mica d'ajuda, el grup es va anar construint fins a arribar aquest dia d'avui, que un somni estem vivint. Som una colla amb personatges que volten per tots els paratges, on incloem diversos elements. Roba, ball, sons, castanyoles i picarols. I és que cada cosa té algun tret significatiu. Una cosa que l'identifica, algun tret distintiu. Ja sabeu de què parlem, no cal que ens enganyem. Parlem de l'Estaquirot, el nostre Paco, que és un numerot. Cintes guarnit que es va volar fins a l'infinit. Cada gitana amb una cinta en mà i la renou que es forma no es pot aturar. Gir, salt, trot i galop. I el Paco, plantat allà que no es pot bellugar. Diu que li estirem les cintes, que li fem trontollar el pal. I la veritat és que sí, el remenem de baix a dalt, tot i que tampoc es pot queixar, perquè no el parem de provocar. Faldilles amunt, perquè ens veieu que les cuixes. I les camises arriades, perquè les cintes en van fluixes. Ja veieu com anem vestits. Dels gitanos i la indumentària masculina, podem dir que també és cosa fina, sempre xurats per si poden enredar. Ells són uns seductors, saben vendre i són bons balladors. I és que, com ja veieu, són els millors. Quines flors! I nosaltres, elegants i eixerides. Unes camises per aquí, unes faldilles per allà, pololos, faixes, barrets i armilles. Unes cintes per decorar i que soni la música, que ja estem llestos per ballar. Yeah.
Com veieu, la nostra música és inconfusible. Falta el ball que sigui irrepetible. Només cal escoltar i ens podreu identificar. D'un autor anònim que a Sitges la va crear, no en sabem la data, però us la podem aproximar. Des del segle XVII que es va originar i fins al dia d'avui no ha parat de sonar. És molt característica i fàcil d'identificar i ens fa sentir la pertinença de la cultura popular, aquesta que tots sentim. Per això som presents avui aquí. Un moment, un moment. Parlant d'aquest sentiment i amb el vostre permís, volem fer un incís, un parèntesi, abans de continuar amb aquest poema, la Montse ho explicarà. El meu sol és un pal gros. Giro com el seu planeta, enredó fent la rodeta, en un ball ben poderós. Vuit planetes són gitanes, i els gitanos nostres llunes, contra danses oportunes que ens fan sempre viure en ganes. Per les festes fem les gales, joia fem per a tothom, i bé que sabem el com riure sense martingales. Com baldufes eixerides a la roda gegantina, som els radis d'una mina d'alegria sense mides. Som campanes les faldilles, nostres cames són tisores com agulles de les hores d'un rellotge sense cruïlles. Verda i negra nostres cintes, picarons i sabatilles, i el davantal tiramilles, símbol de la nostra quinta. Enagos, faldilles llargues amb cintetes de colors, i per atraure més forts deixem les coses amables fora del ball i de la nostra dansa. Qui es recorda quan ballem dels assaigs i del que fem? Quan ballem no n'hi ha cap pansa, ni tampoc a figa flor. Som com una gran família, no hi ha Marta ni hi ha Emília, i som tots un mateix cor, que ballem sense manies, cargolant aquesta dansa que arrossega i mai es cansa per fer festa tots els dies. El meu sol és un pal gros, giro com el seu planeta, enredó fent la rodeta en un ball ben poderós. I després d'aquesta intervenció, continuem. Podeu comprovar que és un lloc molt noble, perquè som de Cubelles, el poble on la dita diu cul. Allà! Que tenim públic present. No voldreu avergonyir a tota aquesta gent? Vergonya? Però si cap dels que som aquí podríem tenir aquest sentiment, perquè estimem el nostre poble profundament. Si no, mireu-vos bé les cares que teniu. Davant, darrere, als costats, del nostre poble estem enamorats. Per això, la nostra cultura preservem i de les festes i tradicions participem. I és que és l'única forma que la mantindrem. És la manera de donar continuïtat a allò que ens fa sentir tan arrelats, la cultura popular i tradicional. Quan es senten les gralles sonar, es veuen els gegants passejar i totes les colles surten a ballar. El que se sent al cor és una cosa que no es pot explicar. És un cuquet, un formigueig, un no sé què, què sé jo. Allò que sents dins quan estimes l'esperada festa major. Des de fa 20 anys que som aquí, gràcies als impulsors de l'Agrupació de Balls Populars, que de joia omple qui la festa estima i ho replica i ho celebra amb cada replic de timbals. Per això som aquí presents, davant de tota aquesta gent, amb qui compartim cultura, identitat i sentiment. I tant se val si heu nascut aquí, com si proveniu d'un altre lloc, si sou dels de tota la vida o nouvinguts. Quan dels costums t'has enamorat, el sentit d'arrelament no pot ser qüestionat. I no és que vulguem fardar d'oratòria, però volem destacar la nostra petita història, aquella que s'ha de mantenir viva i que ens porti records del nostre dia a dia. Com els que tenim des del principi del nostre ball.
que va ser un gran terrabastall. Vam rebre ajuda i molta atenció del Cisco Rossell i de la Núria Fonoll. Gràcies per la vostra dedicació i esperem que estigueu contents de la nostra evolució. Quin bonic llegat que amb els anys ha perdurat i que molts més duri és la nostra voluntat. Fins ara així s'ha demostrat. La cultura d'aquest poble és la nostra identitat i és un tresor molt apreciat, orgullosos i orgullosos d'haver-la heretat. Des de Gallifa fins al carrer Major, de Cubelles estimem cada racó. És bonic saludar la gent que va pel carrer somrient. Què agradable es fa trobar-se algú conegut i poder-se parar a xerrar. I que et preguntin què tal i que contestis què vas fent. El coneixeu, aquest sentiment? Demà, Santa Maria celebrem. Per això estem tan contents de poder gaudir la festa amb actes tan diferents. Des del principi fins al final, un tot de coses hi ha per fer. Aprofitem tots els moments. Des de que peten els 12 morterets, és el moment inicial. Fins que sonin els 3 trons finals. Podreu gaudir de la cercavila i dels focs d'artifici. I demà també podreu anar a la missa d'ofici. Apreciades cistelles li brindarem a la nostra patrona, des del cor de cada persona. A Santa Maria li farem l'ofrena i bones intencions rebrà de tota mena. Només ens queda per dir que estem profundament agraïts. I ara, per concloure, afegim-nos que vol ploure. Glòria a Santa Maria, a totes i tots us convidem que gaudiu de la nostra festa major, aquesta que tant estimem. Esperem de tot cor que us hagi agradat. Aquesta ha estat la nostra intenció. I aquí s'acaba el pregó.